Parlem ara amb Jaume Alonso Cuevillas, com dèiem, l'advocat de Javier Martínez, a propòsit d'aquesta sentència que hem conegut avui. Vaja, que té aquí. Jaume, bona nit, com estàs? Hola, bona nit. Impressionant, eh? Impressionant, sí. Impresa, perquè dic, home, sí, sí. Aquí deu haver com un bosc sencer de, sí, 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 sí. De paper. Inútil, majoritàriament inútil. Eh? Sí, són 1.018 pàgines, però això de la informàtica ha fet molt de mal a la justícia, perquè avui en dia és tan fàcil omplir pàgines que és un copy-paste de coses que no tenen cap utilitat. Eh? Per exemple, els fets provats abasten gairebé 600 pàgines. 600 pàgines. 575, però, per exemple, cada vegada que el jutge diu va passar això, es va haver-hi un registre a la casa de no sé on, eh? I llavors descriu tot el que van trobant allà, un raspall de dents, no sé què, però llavors diu, i trobem un disc, eh? I llavors amb 8 cançons, i quasi posa el text de les cançons. De lletra de les cançons. No, però sí, de vídeos que hi ha, de... de vídeos, de gravacions, de sermons i tal, doncs ho transcriu sense converses de WhatsApp, algunes entre germans que diuen «Ei, li has dit a mamà que no sé què, no me jodes», unes coses que no tenen cap utilitat. I clar, així ens mira. Sí, però així fa aquesta impressió. A més, no estan numerades, no estan numerades. Quan les he estudiat al primer moment per pantalla, llavors sí que vas passant les pàgines. Sí, una darrere l'altra, però... Després, com que ara ens haurem de posar, tenim 10 dies per fer el recurs d'apel·lació, llavors necessitem, o estem acostumats a treballar-ho escrit perquè hem de començar ja a marcar coses. I això és un gran inconvenient, que no estiguin numerades. No? I són 3 volums, perquè, vaja, perquè... Són 3 volums perquè l'espiral no dona per més, eh? Sí, ja. Sí, sí. Són 1.018 pàgines. 1.018 pàgines. Expliquem que és... Decepcionants. Que l'Audiència Nacional de Madrid ha condemnat els 3 acusats pels atemptats de Barcelona i Cambrils a 108 anys de presó en global. El tribunal considera que formaven part de la cèl·lula jihadista, tot i que no eren en lloc dels atacs. Aquí tenen la distribució de les penes. Aquests atemptats que van provocar 16 morts i 140 ferits. Són 53 anys i 6 mesos de presó per Mohamed Houli i 46 anys i 6 mesos per Driss Ukabir. En considerar que tots dos formaven part de la cèl·lula, i 8 anys el tercer jutjat, Said Beniaza, per facilitar documentació i deixar el seu vehicle a la cèl·lula. Aquesta tarda hem recollit algun seguit de reaccions, més de familiars i d'altres afectats per aquests atemptats. I en aquest cas haguéssim esperat, com a mínim, doncs 30 anys per cada víctima mortal, doncs si són 16, multipliquem 30 per 16. Ja no serien 53 anys, serien gairebé 1.000. No? Clar, això és el que dius, alguna cosa ha fallat, perquè també estem parlant de que es reconeix els 29 ferits d'Alcanar, però no es reconeix els 125 de Rambles, físics, estic parlant, ferits físics, ni els 12 de Cambrils, ni els 3 que van ser ferits quan van assassinar el Pau Pérez a la zona universitària. Perquè no ha sigut fàcil poder accedir a les institucions i al suport, el tindre un grup de psicòlegs especialitzats, no? I que ara, arrel de sentència, el que es farà és comprovar si això dona part a altra gent o que pugui estar considerada víctima de terrorisme. I és això el que ens han d'explicar a partir d'ara els advocats. No estem sorpresos, però sí decebuts. Tot i que sí que es recullen aquestes situacions, la Rambla i el que va succeir, per exemple, també a Cambrils i Subirats, no s'acaba d'obtenir una sentència, un pronunciament judicial sobre aquests fets, si són o no responsables. En aquest cas, la sentència considera que no són responsables, malgrat pertanyen a la mateixa cèl·lula terrorista. Com diem, en Jaume Alonso Cuevillas és l'advocat de Javier Martínez. Al marge del pes i l'estructura de la sentència, què us ha semblat la decisió del tribunal? Bé, decepcionant. El que passa que és una decepció que ja ens esperàvem, aquesta causa, des del primer moment, des que van aixecar el secret del sumari. Vam començar a demanar diligències per intentar constatar, que després ja ha quedat constatat per altres vies, les relacions entre l'imam i els serveis secrets espanyols, ja es van començar a dir no, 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 i van acotar l'objecte del procés, i ho vam recórrer, i ens van dir no, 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 i ja estava més que preparats, es va veure durant el judici, estàvem més preparats per trobar-nos amb aquesta sentència. 1.018 pàgines per fer veure que s'ha profunditzat molt, però dic 800 prescindibles i falten 30 o 40 importants. Ja. Aquí hi havia 3 grans debats i els 3 s'han solucionat de forma insatisfactòria. Senyor, aquests 3 interrogants, alguns dels interrogants
N'hi ha tres, però segurament n'hi ha tres més principals, dic jo. Diguem que la sentència no entra, no s'hi va entrar al judici, si Esati és mort, no? Perquè és un dels sí, dubtes que vosaltres plantejàvem. És un dels tres. Aquí, al principi, la primera cosa és a dir... Es dona per fet que és mort. Sí, però al final l'argument de per què és mort diu perquè diu no és l'objecte d'aquest judici i així consta el registre civil. O sigui, una mica que ponen tu DNI, no? Yes. És l'argument de pes que hi ha. Llavors s'empatolla el tribunal, han fet totes les consideracions de les proves de l'ADN, que com vam intentar nosaltres acreditar a través d'un informe pericial molt contundent, no tenen cap validesa ni científica ni jurídica perquè està plegat d'irregularitats. Consta, i això el tribunal no hi entra, que a la casa hi havia 4 o 5 persones i dos estan identificades. Una de les que està identificada és un dels nois que s'ha jutjat i condemnat, l'altre és germà d'un dels que va morir a la Rambla, i llavors el tercer, diuen, el tercer rest, les segones restes cadavèriques, diuen que és Esati, i això ho diu ja el CITCO, el Centre de investigació del terrorisme i el crim organitzat, ho diu en un ofici el 20 d'agost, és a dir, l'explosió ha estat el 16 i el 20, que encara no s'han ni analitzat les mostres, i envien un ofici dient que el Sati és mort, i a partir d'aquí ja es va constantment reproduint a totes les actuacions. Per tant, això nosaltres ho hem qüestionat. No ens van deixar presentar aquest dictamen pericial molt contundent, sí, que ho tocaven, quan van dir papelitos aquí no, i em van tornar a l'escrit això. Per tant, és aquest un dels debats que es tanquen fals, perquè al llarg del judici i l'informe hem posat de manifest les moltes i moltes deficiències que hi havia, els molts fils sueltos que s'havien d'investigar. Yeah. Potser per tancar-me la boca, a mi que em deien que era una teoria conspiratòria, doncs investiga-ho, és a dir, si els veïns estan dient que hi havia 4 o 5 persones, si hi ha un senyor amb una barba blanca de més edat, que no se sap qui és, doncs investiguem si aquest és el que va morir, qui era, per què apareix la furgoneta de Sati 3 dies després de Sant Carles de la Ràpita, misteriosament, sense empremtes ni al volant, ni al canvi de marxes, ni a les manetes, però amb una llauna de Coca-Cola amb empremtes, és curiós, si més no. Com és que el telèfon de Sati seguia tenint activitat 2 i 3 dies després, com és que s'accedeix a la bústia morta que utilitzava Sati per comunicar-se amb els serveis secrets, tot això no es passa res. Diu, escolti'm, no és l'objecte d'aquest judici, és una veritat judicial, perquè hi ha constància en el registre civil. De fet, em sembla que no hi ha ni la declaració que va fer l'imam belga que relacionava Sati. El president de la mesquita de Diegen, que és el que diu que sent parlar Sati en castellà, llavors li pregunta, no hablo con los servicios secretos españoles porque tengo... Tot això no... Això es va dir en seu judicial i en canvi no apareix a la sentència. Malgrat que en ocasions no em volien deixar parlar, vam dir tot el que havíem de dir. Els tres condemnats podien respondre o no de les morts de Barcelona i Cambrils? El sentit comú, el sentit jurídic i el sentit comú ens diu que sí. És la jurisprudència que sempre en matèria de terrorisme s'ha seguit a Espanya i molt particularment l'Audiència Nacional. Sempre que hi ha hagut una cèl·lula terrorista, tots han respost del tot. Si fossin vius, tots haurien respost per tots i tots haurien estat condemnats per tots. És una cèl·lula que planejava atemptats. Els atemptats d'Estat Islàmic sabem que els fa per la via d'explosius o per la via d'atropellaments. Resulta que, com que va explosionar la casa, van tenir que activar el pla B dels atemptats. D'acord que l'autor físic dels atemptats no és cap dels tres que s'han jutjat perquè va ser abatut, però és evident que ho estaven planificant, que volien sembrar el terror i que havien de respondre per tot. Em sembla que és una cosa evident, però la Fiscalia, des del primer moment, va dir això no es toca, perquè si es tocava això, aquí ens han acotat l'objecte del procés, ens han dit és només el que va passar al Canà, no el que va passar a les Rambles ni el que va passar a Cambrils, tot i que la sentència després també ho recull contradient-se ella mateixa, però això era la forma que no poguéssim entrar amb tots aquests elements, amb la responsabilitat evident de l'Estat, etc. Aquí anava. Un altre dels temes que vosaltres heu plantejat en el judici és la responsabilitat de l'Estat en contra del que qualifica la sentència, que opina la sentència. No n'hi veu, no veu responsabilitat de l'Estat. Vosaltres parlàveu dels precursors d'explosius... Sí, nosaltres la responsabilitat de l'Estat la basem, perquè això ho recorrirem, en dues vies. D'una banda, una negligència inexcusable. Consta acreditadíssima
la relació entre l'imam i els serveis secrets espanyols. Els tenien monitoritzats, sabien que havia participat a l'operació Chacal, l'han entrevistat a la presó, li han donat un permís de residència de llarga durada a una persona que tenia un ordre d'expulsió, és a dir, que és evident que tenia... En fi, ell mateix ho reconeix, el mal president que dèiem abans de la manuscrita de Dieguen, i llavors un senyor que li tenen punjat el telèfon, que li fan seguiments i tal, i no saben que està planejant un atemptat. Per tant, primera línia de responsabilitat, una negligència claríssima. Però, a més, l'estat espanyol, com tots els estats europeus, estava obligat des de 2013, perquè hi ha un reglament d'aplicació directa també a Espanya, que obligava a tenir que controlar la venda de precursors d'explosius. Uh-huh. Aquest explosiu que es diu la mare de Satan i que ja és tristament conegut perquè s'ha fet servir altres atemptats, doncs hi ha un reglament que ho regula i no pot ser que aquests nois poguessin anar a una drogueria i dir, escolta, posi'm 150 litres de peròxid d'hidrogen que vull i que no salti cap alarma. És una cosa absolutament incomprensible i, a més, Espanya estava obligada. Aquí la sentència diu que el hecho de que no se transponga la directiva s'equivoca entre directiva i reglament, que ara segurament pot semblar un tecnicisme, però, home, si ets un jutge, tribunal que estàs analitzant això, has de tenir una mica més de finor de rigor jurídic. El fet de que no s'hagués transposat la directiva no dona lloc a cap responsabilitat. No, yeah. Això no és seriós. Mm-hmm. Dieu que la recorrereu, anireu a Estrasburg o en algun moment havíeu parlat de justícies internacionals. Sí, el que passa que aquí veurem si tenim prou resistència anímica per part del Javier, que està tocat, li va morir el pare, a més, fa 3 dies. I bé, això, tot i que estava esperat, no deixa de ser una decepció. Aquí, primer, nosaltres hem d'esgotar tota la via dels recursos. Per tant, ara hem de recórrer aquesta sentència, 10 dies. Per tant, 10 dies per recórrer això haurem de treballar de valent. Després haurem d'anar a Cassació, després al Constitucional i després a Estrasburg. I una vegada, si a Estrasburg no ens donguessin... no ens donessin satisfacció, que és difícil perquè és una denegació de tutela judicial i tècnicament és difícil. Llavors, com que haurà quedat imprejutjat els fets de la Rambla, podem anar de la mà de víctimes d'altres països a demanar la justícia que no hem obtingut els tribunals espanyols d'altres jurisdiccions. Uh-huh. I ja tenim col·legues de diversos països europeus i no europeus preparats, però, clar, això doncs requerirà poder-los habilitar fons, etc. És més car i veurem si hi ha la capacitat de fer-ho. Sentíem alguna queixa també dels afectats de la consideració de víctimes de terrorisme, que em sembla que també tampoc reconeixen a Javier Martínez, no? Víctima. Perquè és que al final diuen que aquí només es jutjaven els fets d'Alcanar i, per tant, la sentència només es pronuncia sobre les víctimes d'Alcanar, que són lesions i danys materials a cases i a vehicles. I dels altres, la sentència contradictòriament ho recull, perquè, si no, clar, fer 1.000 pàgines, doncs has d'anar posant tot el que trobes, però després sobre això no s'hi pronuncia. La sentència diu dues coses que ostres, anem en bona línia, però que després es queda parat abruptament. Diu que, efectivament, les víctimes han estat maltractades, que no han tingut el reconeixement per part de les autoritats del tractament que era exigible. I després d'una altra cosa que vaig apuntar al meu informe final, el dret a saber la veritat és el que s'anomena jurídicament un dret fonamental de tercera generació i que ja està reconegut ara per diverses resolucions de Nacions Unides. I el tribunal el recull, diu, les víctimes tenen dret a saber la veritat. Punt, i canvia de tema. No sé, doncs, quan algun dia ja la sabran o quan vagin al cel, doncs ja la sabran, perquè, clar, el saber la veritat, que és el que jo utilitzava aquest dret de tercera generació per dir que s'obri una nova investigació, partirà de tots aquests fills, quines eren les persones que hi havien allà, per què la furgoneta apareix, com és que ningú ha reclamat les suposades restes de Sati, quan diuen aquí, bueno, és que diuen coses inversemblants, no?, que van parlar amb el consulat del Marroc i que no, com que no estava censat, no van trobar els familiars. Però resulta que van haver-hi dos policies que van allà treure mostres de... És a dir, tot és... dos policies que després el jutge els hi posa, o el ponent, els hi posa la corroboració de que les proves d'ADN van estar ben fetes i quan van allà aquells dos pobres homes els hi pregunta el meu company, aquell de l'Agustí, Carles, diu, però ustedes hablan árabe? Diu, no, no, diu, bueno, francès, diu, no, no, tampoco, però nos trataron muy bien, és a dir, que no sabien ben bé què anaven a fer i ara resulta que aquests són els que corroboren ni més ni menys que una prova d'ADN.
d'aquest tipus. Tenim aquell informe dels doctors Carracedo i Pla de Zanoí, que són dos eminències màximes a nivell europeu, mundial. El doctor Carracedo és el president de l'Acadèmia Mundial de Medicina Legal, el doctor Pla de Zanoí era en aquell moment el director del Departament de Genètica de la Universitat de Girona, que diuen, escolti'm, això és un nyap, això no té cap validesa ni científica, ni biològica, ni jurídica, de cap de les maneres, i ho han donat per bo. Doncs 10 dies per recórrer, sobre, ja que ets aquí, Jaume, sobre aquesta polèmica dels indults o no indults, no sé com, quin és el teu punt de vista. Com... Subscric plenament el que ha dit l'Antoni Gelong, molt encertadament, i afegiria alguna cosa. Jo crec només que... poden ser parcials, els indults? Sí, només poden ser parcials, perquè la conformitat del Tribunal Sentenciador és requisit per l'indult total. Jo crec que des de l'òptica de la causa independentista, per això ens ho hem de mirar satisfactòriament, perquè primer demostres una nova demostració que ens serà útil a Europa de fins a quin punt s'ha enquistat, s'ha bunkeritzat el Tribunal Suprem, la sala segona. No? I a més, tal com estan posant les coses, doncs si el Pedro Sánchez té la valentia, Pedro Sánchez té dies, ja sabem que un dia diu, bueno, té dies o té hores, perquè de vegades un mateix dia diu coses contradictòries. Si és valent, que si jo fos el seu assessor, que òbviament no ho soc i no crec que em demani consell, li diria que ha de ser valent, perquè si es comporta igual que la dreta, la gent seguirà votant a la dreta, clar, i no ell, que diu que és d'esquerres. Doncs si és valent, llavors tindrem una guerra absoluta entre poders de l'Estat, i si no és valent i al final no s'atreveix per aquests càlculs tàctics de partitocràcia que vivim, doncs haurà acabat imposant la punyetocràcia i haurà demostrat que els tribunals són els que manen per decidir quan votem, quina vacuna ens hem de posar, si es poden donar indults, etcètera. Una última qüestió, que encara no hem abordat a la taula. Avui hem tingut encara en l'àmbit jurídic una altra notícia, que és que ara és la Fiscalia, no és la Justícia encara, amb la decisió final, però que demana un any i 8 mesos d'inhabilitació, 30.000 euros. Estàs fent un examen que no venia preparat. Ja està, amb aquesta acabem. Ja està, però això és... La multa al president Quim Torra... Venia estudiat el tema del 17A i estàs aprofitant aquí a veure si... No, ja està, només una opinió breu. Bé, doncs l'inici de l'operació diàleg, no? Això del... És a dir... amb independència de si el Pedro Sánchez és valent o no, continua fent tacticismes, el que està clar, i aquests 2 anys que he estat de diputat a Madrid, una cosa que ja sabia, però que l'he visualitzat amb molta més claretat, que al final a Espanya hi ha una sèrie de poders. A Espanya, el que és la Corte, hi ha una sèrie de poders fàctics que són els que manen, i actualment han agafat molt de poder tots els togats. Sort que no estem... Sí, sort que no estem al 19 o mitjans del 20, que segurament hauríem fusellat amb uns quants. Ara la repressió es fa en forma de punyetes, l'exèrcit de les punyetes, a través d'arruïnar les persones a través d'aquest Tribunal de Comptes que fa 4 anys ningú sabia ni el que era, i a través d'aquestes peticions. Ja. És una petició desproporcionada i, a més, inútil, perquè el president Torra és molt feliç escrivint va pel tom 23, em sembla, de les seves memòries, i, per tant, que l'inhabiliti més temps que tindrà. És a dir, no té cap transcendència pràctica, però demostra fins a quin punt està, doncs, això, bunkeritzada tota la justícia, en aquest cas la Fiscalia, que no respon a cap criteri, ni fa cap cas ni a la fiscal general ni al ministre. Doncs moltes gràcies, Jaume. Gràcies per venir-nos a explicar el teu punt de vista a propòsit d'aquesta sentència, la sentència del 17 d'agost, amb aquests 1.100 pàgines. Gràcies. Fins aviat. Vinga, adéu-siau. Adéu.